Professions d'un escriptor. Aleshores, bon dia. Estem avui amb Manel Alonso, català, i anem a començar l'entrevista amb ell. Per a començar, podries fer una xicoteta introducció de tu mateix per a la gent que no et conega? Bon dia. Soc una persona nascuda a la ciutat de València per recomanació del metge, però tinc les meves arrels i la meva vida la tinc a Puçol. És a dir, des de molt jove vaig començar a escriure. Una cosa és posar-se a escriure i una altra cosa és poder editar allò que escrius. I bé, he tocat dins del que és la meva feina com a escriptor, he tocat quasi bé tots els pals. És a dir, he fet des d'articulisme d'opinió fins a poesia, narrativa per a infants, narrativa per a adults, i dins de la narrativa per a adults prosa de ficció com novel·les o contes, o prosa de no ficció com assajos, no? És a dir, soc una persona que me considero, sobretot, el meu ofici seria el de lector, encara que dins de les meves diverses professions dins del món de les lletres he fet d'editor, he fet de corrector a vegades, he fet també de lector que fa informes per a una editorial. És a dir, i fins i tot he fet de llibreter en alguns moments, posant paraetes i això. És a dir, que dins del món del llibre he fet quasi bé de tot. Sí, això és el que t'hi va dir, que has fet de tot a la teva vida. És a dir, com a escriptor, has escrigut moltes gèneres diferents, no?, de l'escriptura. Sí, bé, jo vaig començar perquè a mi el que m'agradava era llegir, i he llegit des de molt menut, primer còmics, després novel·les de quiosc, és a dir, perquè mon pare era un gran lector de novel·la de quiosc, sobretot un escriptor que n'hi havia aleshores que li deien José Mallorquí, i el seu personatge, que era el Coyote, que després José Coronado feu una pel·lícula. És a dir, jo em vaig enganxar a llegir sense que ningú me duguera a la lectura. És a dir, i arribava un moment que vaig començar a fer primer versos, que és el més complicat, i després me vaig posar a fer també, a contar les meus relats, no? És a dir, la primera cosa a publicar va ser un quadernet de poesia que tindria 10 o 12 poemes, i més endavant vaig publicar la meva primera novel·la. I a partir d'ahir, això seria l'any 86 o 87, publicava el meu primer quadernet de poesia, la novel·la en l'any 92, i des d'aleshores no he parat. És a dir, participant en concursos literaris, és a dir, guanyant-ne algun, és a dir, i publicant-ne així i allà. Després han vingut les traduccions, després han vingut músics que han musicat alguns dels meus poemes, i vaig fent, però una vida franciscana, no? La gent té la idea de que ser escritor o ser actor o ser cantant vol dir ser famós i ser ric, i no és de veres. És a dir, una cosa és ser escritor o actor i una altra cosa després és ser estrella, no? Estrella del cinema o del teatre o de la literatura, no? Sí, això està clar. És a dir, tu pots ser una estrella d'escriptura o de l'actuació, de molts distints, de moltes coses, és a dir, no sols d'una cosa, perquè al final les persones que no triomfen a soles per un
com es diu, per un camí, no? Mm. És a dir, també hi ha que provar altres o no sols estar a un. I jo la veritat és que sempre m'ha interessat, sempre he tendit a diversificar-me i se veu que això també venia en la genètica, no? Perquè Mm. he tingut un fill que també s'ha diversificat molt, és dir, i estudiava a la universitat i muntava ràdio. Jo també he fet ràdio, és a dir, fa molts anys, és a dir, he fet corresponsal també en el seu moment de Ràdio Nou, és a dir, però ho va centrant-se a poc i va sobretot a l'hora de fer literatura. La literatura és una aventura de soledat, en un principi de soledat. El que passa és que vens acompanyat de tota la tradició pròpia i les tradicions literàries veïnes, no? Nosaltres som fills hereus de la tradició grecollatina o cristiana o judeocristiana, és a dir, o occidentals, vols dir-lo d'esta manera, i ens acompanyen d'alguna manera tots els ecos d'aquells escriptors en els que també competim o dialoguem, no? Els escriptors. Però és sobretot una aventura de soledat. Com dia uno diu, ho diu, per a la poesia sols se necessita una llum, el llibre i un lloc on deixar caure el cul per a estar còmode. Tot el més és espectacle. En la literatura, tot allò que no és això de la paraula, el xoc de la paraula, la recerca de la bellesa a través de la paraula, és dir, tot és espectacle, no? Està de més, és a dir, i per tant molt sovint són hores de soledat. El que passa és que ara venen dies com el dia del llibre i això, que la gent se'n recorda, ai, que hi ha escriptors, anem a parlar amb ells a veure què diuen, no? Sí. Però és una aventura de soledat. I després, dins d'aquesta soledat i aquests ecos que t'acompanyen, intentar crear una veu pròpia i personal i que siga reconeixible. Hi ha autors que tu te poses a llegir-los i en seguida saps qui són, perquè tenen una manera de dir les coses molt personals. Per exemple, gent com Juan Ramón Jiménez, Charles Bukowski, és a dir, Vicent Andrés Tellers, en seguida lliges un text d'ell i escoltes la seva veu poètica, no? Tenen una manera de dir molt personal, és com el timbre de la veu, i també tenen una mirada personal sobre el món. És a dir, i això és el que ha de buscar un que se posa a escriure en un mínim rigor, no? És a dir, intentar buscar la seva mirada, saber quina és la seva mirada i després aconseguir aquest timbre i aquesta veu pròpia personal que el fa, que el distingueix, no? Sí, és a dir, com que per a mi la soledat és com que és una font d'inspiració molt gran perquè pots evolucionar de moltes formes. I, a més, això que tu dius que hi ha escriptors que el reconegues a la primera, és com que amb la soledat han evolucionat descobrint el seu estil propi, no? Sí, hi ha un treball de soledat, però també te tinc que dir una altra cosa. N'hi ha que viure. És a dir, l'experiència també fa... Però ho pot viure de diverses maneres. És a dir, no ha de ser un borratxo. És a dir, grans escriptors que han sigut borratxos han sigut grans escriptors a pesar de que eren uns borratxos. És a dir, en això ho pot viure a través de la vida mateixa, és a dir, i buscant el detall, perquè la bellesa sovint està en els detalls, però també pot viure a través de les vides dels altres i a través d'aquestes vides que se reprodueixen en molts llibres. És a dir, que hi ha moltes maneres de viure. Hi ha gent que se conforma en ser espectadors de la vida dels altres, no? És a dir, i hi ha altra gent que necessita viure en primera persona totes les experiències, no? Jo crec que
que cada un ha de trobar el seu camí. És a dir, però tancar-se en una torre de marfil, mai. És a dir, la vida està ahí i n'hi ha que gaudir-la també. És a dir, després venen les hores de soledat, de treball i sobretot una cosa que a mi amb el pas del temps m'agrada més, que és reescriure. Després d'escriure, d'agarrar les notes, d'escriure, reescriure-lo és i arribar allà amb un cert control sobre l'ofici, arribar a expressar allò que realment vols expressar. Cosa que al principi, quan no domines l'ofici, és dir, sempre hi ha una certa insatisfacció en aquest sentit, no? Hablando de la vida, quería preguntarle que, al llarg de la seva vida, quin va ser el seu motor a l'hora de començar la teua carrera com a escriptor? A mi va ser va ser posar-me a llegir un llibre. És a dir, hi ha un moment determinat que un lector veu que hi ha una línia, a vegades fina, de vegades tan ampla com el riu Ebre, que la saltes, perquè tens també una necessitat de contar coses, no? D'expressar-te, d'eixir també a la recerca de la bellesa, a la recerca de buscar respostes a les grans preguntes, no? Perquè si te dones compte, els escriptors sempre escriuen de lo mateix, és a dir, de l'amor, el pas del temps, el desamor, la mort, el dolor que causa el pas del temps i les pèrdues, no? De totes aquestes coses, no? És a dir, sempre estem escrivint de lo mateix, però cada un aporta o intenta aportar les seues respostes o la seva visió sobre aquestes coses, no? És a dir, i a mi, jo vaig començar molt jovenet, el que passa que era un poquet un tio raro, perquè primer vaig començar fent els meus versos i això, després intentar muntar un grup de rock i com els companys no, dient, tu fas les lletres. I jo començo a fer lletres de cançons de rock, que al final no era rock, era post-rock, que uns volien fer rock sinfònic, acabàrem a tirs i no havien après ni a tocar bé les guitarres. Però farem algunes cançonetes i això, i jo em posia, a partir d'ahir em posia a escriure poemes, després vingueren alguns contes, com si estigués fent un quadern d'exercicis que te vas exercitant, que te trobes en la teva pròpia mediocritat, en les teves mancances, és a dir, perquè, clar, i a més, tu pensa, jo soc d'una generació que a nosaltres no ens donaren l'assignatura de valencià en l'escola, i jo vaig voler escriure en valencià i a banda sempre he sigut un autodidacta, és a dir, i no vaig anar a cap curs, i mentre aprenia a fer literatura aprenia també la llengua, i a més aprenia a escriure a màquina, que aleshores no hi havia màquines, no hi havia ordinadors, després van eixir uns ordinadors que se diuen Astram, que allò feia més soroll i allò era... Allò no té res que veure en l'aparell des d'on estic parlant, que és un portàtil, no?, d'última generació. És a dir, allò era una altra cosa. És a dir, jo vaig anar aprenent així. És a dir, també soc d'una generació que hem conegut lo vell i lo nou. És a dir, hem viscut immersos en el canvi constant, en l'evolució constant, en la modernització constant. Jo he conegut els carrers del meu poble cagats pel pas dels cavalls i ara no veus, i ara veig la gent que va en patinatge elèctrics i altres artilugis. És a dir, he vist aquest món i encara m'estic donant compte que coses que pensava que no viuria, com les que hem passat en la pandèmia
de gent emmascarada pel carrer, polvoritzant les xius, les portes de les cases, i que això pensava que no ho veuria mai en la vida, ho he vist. És No, ni dir, jo. he vist una cosa molt, molt forta. La platja del meu poble, és dir, era de pedra, tota. Era perquè al construir-se el port de Sagunt mos llevaren l'erosió a les platges de Puçol fou constant. Aleshores, jo l'he conegut sempre en pedra, però ara ha tornat l'arena a les platges de Puçol, no? És dir, coses que pensava que no passarien han passat. Hem viscut una evolució constant, no sempre per a bé, ètica i moralment, jo crec que hem anat darrere, és dir, el ser humà no ha deixat de banda la maldat, és dir, i ha assistit a espectacles terribles i que pel que veig no desapareixeran mai, però mira, ara tenim un accés a la cultura a través de les xarxes socials i d'internet i tot això, que abans no les teníem. És dir, i això és positiu. És dir, i això ajuda molt a l'escriptor. García Márquez diu que li costava a escriure a màquina una novel·la 4 o 5 anys. Quan van eixir, que ells diuen en Sud-amèrica, diuen els computadors, és dir, li costava la meitat. És dir, per què? Perquè ell picava els textos, s'escrivia més. Bueno, ella era periodista i segurament escriuria directament a màquina d'escriure. Després li donava a un senyor que li feia les còpies, és dir, que posava en paper de calco, i li costava molt. Però avui en dia, en un ordinador portàtil, i fins i tot, ara fa poc he llegit un original que ha arribat a l'editorial, on treballa, d'una xica que l'ha escrit tot en un iPod. És dir, ni tan sols en una tablet. Tota una novel·la escrita en un mòbil. És dir, avui en dia tens enciclopèdia, diccionari de frases fetes i tot això en el mateix armatoste, en la mateixa màquina que estàs escrivint. I és simplement obrir finestra i això t'ajuda molt, no? És dir, que en un principi no. Jo, de tota manera, continuo escrivint a mà el primer esbós de tot, dels poemes, dels contes i de les novel·les. Capítol a capítol el vaig escrivint a mà, des del principi. Perquè aquesta connexió que hi ha entre la ment i la mà, és dir, m'ajuda a buscar l'adjectiu adequat. I per a escriure aquestes coses, és a dir, tu necessites molta creativitat, no? És a dir, què és com el més complicat del procés creatiu a l'hora d'escriure un llibre per a tu? A mi, moltes vegades, quan escric un llibre, una novel·la, per exemple, ara estic en una novel·la, quan ja tinc el tema i tot, jo poso les bases sobre el primer capítol. És dir, i després ho vaig desenvolupant. Allò en castellà diuen cada maestrillo tiene su librillo, no? Jo treballo així, és dir, poso els fonaments en el primer capítol i sobre aquests fonaments vaig reproduint l'estructura en els diversos capítols que vaig fent. És dir, també ara estic fent també una altra faena, és dir, que és que estic contestant. M'agrada a mi el diàleg, és dir, l'escriptura com un diàleg entre escriptors de diversos temps o diverses generacions. Ho vaig fer en alguns poemes d'Ausiàs Marc, és dir, i ara estic fent-lo en els textos que ha deixat escrits el meu fill abans de faltar. És dir, i estic escrivint jo des d'ací i ell des del més enllà un nou llibre. És dir, amb els textos d'ell. És dir, m'agrada la literatura també entesa com un diàleg en el que no existeix el temps. És dir, jo puc estar dialogant en gent de l'edat mitjana. És dir, i això m'atrau també, no? És dir, però normalment jo faig això. Els contes els vaig fent. Mira, a partir
2011, per ahí, em vaig posar a fer col·laboracions setmanals en premsa digital. És dir, i me vaig acostumbrar a... I d'ahir han eixit un parell de llibres. I un de llibres, la veritat és que vaig estar 3 anys a base d'anar fent els articles setmanalment. I si no tanquen el diari, me mullo perquè m'havia oblidat totalment, perquè al principi els primers articles no, però a partir d'un cert moment els articles tots tenien una línia que han acabat conformant el llibre, no? I entonces era històries que me venien de molt a dins de la memòria, de la meva infantesa, d'un altre temps, d'històries que recordava de la família i això, i me donava compte que anava esgotant-me i anava buidant-me per dins. Jo dic, si no tanquen el diari, me tancaran a mi en un sanatori, perquè estaré esgotat. Tancaren el diari i me vaig salvar jo d'alguna manera, no? Però el llibre va néixer així, setmanalment, com una obligació setmanal. Jo el publicava els dijous, però el dissabte ja estava cavilant, ja tenia el cap en marxa i eren històries de 2.800 caràcters, de 2 pàgines. I al final ha eixit un llibre que jo crec que ha quedat molt bé. I d'aquesta manera m'han eixit 3 o 4 títols, no? És a dir, d'assaig, i s'ha quedat un inèdit de contes, que per cert vaig fer treballant en un digital del Camp de Morvedre, que era l'Info Morvedre. És a dir, allí publicava jo una sèrie de contes durant un estiu i ara el tinc inèdit, que 100 pàgines d'un llibre de contes que varen eixir setmanalment. És a dir, els anava fent setmanalment aposto per al diari. Ara estan ahí parats esperant editor o esperant que un dia me posi jo més a fondo a treballar-me'ls i això. Per aquest plaer de la reescritura, per aquest plaer de que el llenguatge tinga el seu ritme, és a dir, la frase tinga el seu ritme, la seva bellesa, és a dir, que no estigui ple de cacofonies i aquestes coses que a mi me desagraden tant. I, és a dir, ara que has parlat tu dels teus llibres, de com els has fet i tot el procés creatiu que has tingut, per a tu, qual ha sigut el llibre que més et va costar escriure i per què? Mira, és un tema que me posa molt trist parlar perquè, mira, l'any passat el meu fill se va suïcidar i jo creia que m'havia quedat sec, la veritat, perquè va ser brutal el que li va passar. Ho sento. I resulta que l'excusa de que la família me deia fes un verset per a la làpida, no sé què quantos, és a dir, me costà arrencar, però després me vaig posar a escriure poemes un rere un altre, i en 15-20 dies vaig fer tot un llibre de poesia que era un diàleg amb ell. És a dir, era un diàleg amb ell i estava ple d'ecos, és a dir, d'ecos de cançons que ens havien agradat als dos, o li havien agradat a ell o m'agradaven a mi, però que parlaven de les nostres coses. És a dir, de coses que m'havien contat els seus amics, de coses que m'havien contat les exnòvies que s'havien convertit totes en amigues seues, i per cert que n'hi ha unes que són de Sagunt i del Port de Sagunt. És a dir, i tot això, i escriure aquest llibre, mentre estava fent-lo, plorava. Mentre me posia a corregir poema a poema, plorava. Mentre el va maquetar l'editor i me tocà corregir les galeraes, és a dir, el que anava a ser el llibre, plorava. I ara, si me posa a llegir un poema d'aquest llibre, torna a plorar. És un llibre que no vol haver volgut escriure, perquè és un llibre que dedica a un fill que s'ha mort. És a dir, en 25 anys. No és que s'ha mort, perquè si hi ha una malaltia, si hi ha un accident de tràfic, no, és que se posa davant del tren, és a dir, i decidir acabar en la seva vida. És a dir, i aquest llibre parla d'això, és a dir, i està ple d'aixòs ecos. Tu el llitges i vas veient
a Becker per un puesto, vas veient a Pablo Neruda per un altre, vas veient a Bob Marley per un altre, vas veient a Rosalén, que és una cantautora, per un altre, vas veient sé quién es. a Estellés, a Miguel Hernández, és a dir, vas veient-los a tots allí, però també vas veient el seu amic Xavi, vas veient tot allò que me contaven. És a dir, mira, te diré una cosa, és a dir, nosaltres no hem tancat el seu WhatsApp i el seu Telegram i encara arriben gent que necessita dir-li coses. Pues d'algunes coses, concretament d'una xica del Port de Sagunt, li va enviar una carta a ningú, perquè ella pensava que no la llegiria ningú, per WhatsApp, i la vaig llegir jo, i n'hi ha una part d'aquesta carta que jo he refet per a que formara part d'un poema. És a dir, aquest llibre, que és un llibre que li tinc, jo no haver volgut escriure-lo mai en la vida. És a dir, haver preferit tindre sempre el meu fill al meu costat i no perdre-lo d'aquesta manera. Però és un llibre que aconforta a molta gent. És un llibre que també hi ha gent que li ha agarrat por. I és un llibre que, a més, té un magnífic pròleg d'una xica que fou nòvia d'ell i era molt amiga d'ell. És a dir, que escriu molt bé, una xica molt jove que està estudiant ara medicina. I és que fa, és a dir, escriptors amb molta més trajectòria que ella, en moltes publicacions, han confessat que serien incapaços de fer una cosa tan imperfectament bella i bonica i sincera com la que ha fet aquesta xica. És un llibre que jo no havia volgut escriure mai. De fet, l'any passat vaig publicar un altre llibre, abans de la pandèmia. És a dir, i no esperava publicar-ne un segon enmig de la pandèmia. Primer en la primera onada i l'altre en la segona onada, quan estàvem més mal i la gent no eixia a la llibreria ni res. És a dir, però mira, l'he fet i l'he regalat sobretot als amics i les amigues del meu fill. És a dir, que i vamos, està en llibreries i això, però no haurà volgut escriure-lo mai. Normal. A veure, al final és un llibre que és com amor-odi, no? Perquè si tu és el que dius, no voldries escriure-ho, però al final hi ha molts records, molts sentiments. És a dir, és com que és bonic, però a la vegada és molt... Sí, és l'amor-odi, però perquè sense l'estima no haver pogut fer res. És a dir, si se mor una persona que odies, doncs mira, te'n vas de copes, no te'n vas a escriure un llibre. És a dir, naix de l'amor, però és un llibre que no haurà volgut mai escriure i segurament no el llegiré mai en públic perquè és que me pot. Me pot, és un llibre que me pot. És a dir, és un llibre de poesia. És a dir, i ara estic fent una altra cosa perquè amb els textos que ell va deixar escrits, però com era com jo que se diversificava tant, és a dir, ell era sociòleg, és a dir, havia estudiat sociologia i ciències polítiques, és a dir, també feia estudis sobre sociologia, és a dir, feia ràdio, Ràdio Pusol, els podcasts, i tenia diversos programes, és a dir, i estava vinculat a associacions veïnals i a grups ocupes, és a dir, era una persona molt activa i molt viva, és a dir, i vamos. I bé, mira, i me pillà acabant una novel·la, la tragèdia, i no l'ha pogut acabar, i això que té tot de 100 pàgines, tindré que posar-me un dia o altre a rematar-la, la novel·la, perquè és una novel·la que m'aveia molt estar escrivint, el que passa que ara li donaré un gir diferent, li donaré un colpe de timó perquè al final siga un altre. A veure, canviant un poquet de tema, tens algun somni a nivell artístic, és a dir, algun projecte que tingues al cap
o alguna altra cosa, no sé, algun plan. A mi sempre m'ha agradat i he tingut m'ha agradat la música. És a dir, però com a escoltador de música, no com a músic, perquè no sóc músic, no he tingut jo aquesta capacitat. És a dir, i sí que m'agradaria que alguns de gent que jo he admirat molt poguérem musicar alguns dels meus poemes. M'agradaria també, com m'agrada també molt del cinema, que algú, en algun moment, fer alguna pel·lícula d'alguna de les meves novel·les, com ha passat en autors com Bernardo Chaga, Manuel Rivas o altres. És a dir, i això és un dels somnis que tinc. Després estan les traduccions, és a dir, sí, jo tinc obres traduïdes al castellà i a l'italià i a l'euskera, és a dir, però jo ja t'he dit, és a dir, somnis són de poder continuar treballant com fins ara, que deia el poeta Miquel Martí i Pol. És a dir, treballar, poder anar expressant-me fins que el cos aguante. És a dir, i poder anar i poder tindre un mínim de lectors. És a dir, que és molt trist escriure per al silenci, que deia Joan Fuster, escriure per al silenci o per a la papelera o per al calaix, és a dir, per a guardar-lo en el calaix és molt desencoratjador. I tens algun referent personal és a dir, per exemple, de xicotet, tu vas descobrir algun referent personal i te va inspirar a escriure o ara mateix en l'actualitat? Així a Puçol, quan venien les cavalcades de festes, i junt al confeti i els caramels i tot això que tiraven uns paperets de colorets que tenien versos en valencià, eren versos satírics, festius i això. Això em sona molt. I la gent els recollia, però els recollia en avarícia. És a dir, en una avidesa, i jo també era d'aixòs i els recollia, i d'alguna manera aquells versos que eren d'un versador de Puçol, que li deien Vicent Sebastià, Vicent d'Anna, era el seu malnom, Vicent d'Anna, d'alguna manera me'n provocaren aquest desig d'escriure, no? És a dir, però va ser de més major, és a dir, vaig llegir poemes, els primers poemes en valencià que vaig llegir van ser de Salvador Espriu, de Vicent Andrés Tellers, és a dir, després a través dels cantautors he sabut d'altres poetes, perquè m'agraden molt els cantautors. Serrat ha sigut Serrat, Raimon, Ovidi Montllor, és a dir, estic parlant de cantautors d'unes generacions ja que són majors, però per exemple de l'actualitat Tomàs de los Santos, és a dir, que acaba de treure un disc meravellós dedicat al poeta Joan Salvat i Papaseit, és a dir, ells són els que m'han ensenyat a valorar i a conèixer més a fons, sobretot els clàssics. Raimon i després Bercel, que és un grup d'Alcoi, m'han ensenyat a escoltar i a entendre Ausiàs Marc o Jordi de Sant Jordi, que són dos clàssics valencians. És a dir, he tingut la sort en aquest sentit i després he tingut la sort de que sempre he tingut molta curiositat intel·lectual. Hi ha gent que té mandra intel·lectual, però jo sempre he tingut curiositat intel·lectual. És a dir, i sempre he anat. I ara en això del YouTube, dels audiollibres i això, estic escoltant-me en el YouTube molta obra de Bukowski i d'altres autors, Walt Whitman, és a dir, molts escriptors nord-americans i això, estic escoltant-los, és a dir, a través d'aquestes xicotetes píndoles de 2, 3, 5 minuts que són els vídeos que pengen alguns actors en YouTube recitant els poemes d'ells, no? I ja per a finalitzar, que si t'imaginaves on has arribat, que si t'imaginaves que ibas a estar ara sí en l'actualitat, si t'imaginaves des de menut, per exemple, que ibas a arribar fins ací, i
quins sentiments tens al respecte de tot això? Mira, a mi ningú m'ha regalat res. Així diuen que qui no té padrins no el bategen. És a dir, jo quan no tenia padrins, o els que tenia, no m'alçaven un gat pel rabo, m'ho he tingut que anar fent tot jo. És a dir, cada pedra que he posat en la paret, és a dir, l'he tingut que buscar jo, alçar jo i posar-la jo. És a dir, a vegades he tingut l'ajuda d'alguns amics, d'alguns mestres, d'algun conegut, però majoritàriament me l'he fet jo. És a dir, jo sabia on volia arribar, és a dir, de vegades les circumstàncies manen, de vegades tu trobes un bon llibre, pot ser que sigui el teu millor llibre, però aquell any és la gran novel·la valenciana del segle XXI i resulta que se valora l'altre i el teu passa més desapercebut, no? Però jo sí que tinc una lluita constant contra mi mateix. Jo sóc el meu pitjor crític, és a dir, mai estic satisfet i sempre intente donar el millor de mi mateix i sempre donar la millor versió de mi mateix. Em passa el mateix. Sí, o millor, si no vaig a millorar, pues, com diuen allò, si no vas a millorar el silenci, per què vas a parlar? És a dir, pues, jo el que intento és millorar el silenci i millorar en mi mateix. Estic competint contra mi mateix. És a dir, no m'agrada la paraula competició, però estic competint contra mi mateix per ser millor. Sempre intenta ser millor persona, però també per ser millor escritor, per ser un escritor d'aquells que pague la pena pues, dedicar-li un temps per a llegir els seus textos. No? Aleshores, ja hem finalitzat. Manel, moltes gràcies. Gràcies a tu.